Fem el joc Que malo. on us explico una mica com funcionava, ja que fa 2 setmanes que no estic per raons que no entenc i espero no entendre-les. I que a ningú li importa. Efectivament, i que a ningú li importa. És veritat. Vull dir, el programa ha continuat endavant sense tu, vull dir que... Bueno, d'una I altra podríem forma. dir que Bueno, millor. Però bueno. explico. No, tampoc. Jo Això és us diré 4 o 5 noms, depenent de la categoria, vale? Vale. Però I hi ha quines un categories? d'aquests que no forma part d'aquesta categoria. que heu Una d'endevinar. única persona que no forma part. Només No, un? No, no, no. mentre Dos, avanci el joc, és ni en 3 dos. ni en 4. És una, però potser hi ha alguna que pot Una, ser entre no, 3, una. pot ser No, però, és, 2... no, però que quedi clar, és només una persona, no dos. Que Està pot ser que tot ens trobem una confirmat. que hi hagin 2, perquè no ha revisat el joc. Està Ah, tot, vale. no, està tot confirmat. És que després ens pregunta per què no ve al programa. Sí, Perquè no fa Sí, la és no, que- després pregunta per què no fem jocs. Clar, és que, Clar, vamos a per ver. què no, Bueno, per què no els que fa? no tenim temps. Bueno, va. Estúpid. Llavors, heu d'endevinar el pilot que no forma part i la categoria. O sigui, jo no us diré res, jo solament us diré els pilots. Tenim Endavant. 2 de Fórmula 1, no, perdó, un de Fórmula 1 i 3 de si és que MotoGP. no lo sabe és ni per él. equips. Si és que no lo És sabe per ni él. equips. És per equips. Anem. 3 de MotoGP, Anem a guanyar. tenint en compte que torna al Gran Sembla Premi que de és un Catalunya. vacío, jo, sí. Llavors, allà fer un Anem honor. a guanyar. Llavors, com van guanyar I la música de Quién quiere ser la primera millonario, ¿dónde ronda, Guillem Sí. i una altra, Hòstia, s'ha de ser gilipolles, de veritat. començarà Roger i José Ah, d'acord. amb... Amb què? endevinant primer. Ah, vale. Teniu quantes oportunitats? 5? Sí, Va, teniu quantes teniu s'aprengui la 5 torna. oportunitats. 5 oportunitats, vale. Si ens semblen massa, ho baixarem a Que 3. el programa s'ha d'acabar en 10 minuts, vull dir. No, sé no, com- menys. Vale, 18. tenim Està a les 2. Hülkenberg, Vale. Hülkenberg. Raikkonen, D'acord. Felipe Massa, Charles Leclerc i el meu estimat Sergio El Checo Pérez. Vale. Pots repetir els pilots, per favor? Sí, és que... Nico, No pot buscar, eh? Raikkonen... Nico Hülkenberg, però és per tenir-los apuntats. Hülkenberg, Raikkonen, Massa, Leclerc i Checo. Esa. Sí, tots aquests són d'una categoria, menys un. Què contesta el Correcte. Correcte. Tots formen part de la categoria, menys un. I què contesta qui vol o va per... No, primer ells, després. Perdó, formen part d'una actualment. categoria. Formen part de la categoria. Actualment. Formen part de la Formen part categoria. La categoria que he triat formen part. Ah, o sigui, hi ha algú que d'aquests pilots tenen alguna en comú. Correcte. Perquè ho Vale. entenguem tot el món. Vale. Jo creia que ja Clar. s'entenia, però Pot ser... No, veig clar. que la gent aquí a Tots última estan- volta... tots estan a la sobretot Fórmula en 1. aquell sector. No, Felipe Massa no. Bueno, si no, No, que Raikkonen salti el tampoc, primer. Ah, Ja crec formen que part jo- d'una crec que jo sé, categoria. crec que jo sé. Guillem, Jaume, si voleu saltar primer, podeu, eh? És a dir, tots aquests formen part d'una categoria. Menys un. Com ho veus? Espera, els Teniu pilots han 5 dit... teniu hem 5 dit oportunitats, eh, Guillem? Hülkenberg. oportunitats. Massa, Raikkonen, Leclerc i Checo Pérez. Pérez i Leclerc, sí. No, no, perquè hi ha més... No, perquè... No. Que hi ha... Actualment a la... Jo crec que... ha de ser aquesta. Tira-le. Li tiro? No, però, no. Perquè... No, sí, aquest sí. El José potser ha estat una mica trampós i ha estat mirant Què? quan anava... No, jo Quan ho anava comprovant. Llavors, Podria ser, eh? Tira-la, jo no la llançaria. Tenim 5 intents? Sí. Vale. si em semblen molts, ho baixarem a Bueno, 3. el Llença. primer intent dic que... és a dir, he de dir l'impostor, no entenc? Impostor Vale. més categoria. Vale, doncs dic que el que és l'impostor és en Raikkonen perquè en Raikkonen té un mundial però els altres no. Incorrecte. És incorrecte, vale. Bueno, O sigui, està ben tirada, estava ben perquè sí. té sentit, però no és Estava el que molt bé, buscava. estava molt bé. Pues, Bé, company. Pues a partir I ara que van els ells? No, que vagi O qui que vulgui, torni. en veritat. O sigui. No, i és més que ara Fins per que, les càmeres. fins que arribi a 5, No hi ha per les càmeres. Ja. No posa la general, de No, moment. però no, també. No, No, podeu també- seguir també estava- pensant, José. Sí, no, sí, no solament ha de pensar el Roger, José, tu també pots pensar. 2014, em sembla. O 2013. Tic-tac. Bueno, tenia 5, crec que les 5 no les farem. I jo baixaria 3 intents per grup. Sí, baixem a 3. Va. Aquesta no. Perquè potser aquesta l'han dit ells per tirar. I Pérez. Va estar un any a... Sí. Penseu en tot el que envolta aquests pilots.
És que crec que pot ser que torni a estar malament un altre És cop. que jo crec que està malament un altre És cop. que jo crec que No està malament. Que no. Sí, sí. No. Està No malament. està, no està malament. No. Espera. Jo estic 100% segur. Perquè ho està comprovant, bàsicament. Aquí hi ha murmuris, per la gent que no està escoltant podeu parlar, no, clar, no podeu parlar mal. Tic-tac, Ho baixarem a 300 perquè si no això es farà etern. Vale, crec que tenim una. Ah, bueno, va. La tiro jo o la tiro? Van primer ells, que ho han dit Vale, abans. l'impostor és... Hem dit que era... Hulkenberg. I és... Per Perquè és l'únic que no ha debutat amb Sauber. Molt Veritat, Sau! Clar, és veritat. Vale, bé. Sabíeu que era no estava Sauber. mal. Estava bé, Muy estava bé. buenos, Era algú joder. de Sauber, era algú de Somos Sauber. muy segur. buenos. Veritat, clar, en Leclerc ho va fer amb Alfa Romeo, en Que Raikkonen... era Sauber. Amb És Sauber Alfa Red Bull. Romeo, Alfa Romeo En Sauber. Raikkonen ho va fer amb tot Sauber, el que ho no? feia, BMW tot el que Sauber. envoltava. Amb BMW Raikkonen, Sauber, clar. A portar que van 2-0. Ah, clar, i Raikkonen va ser amb Red Bull Sauber, el 2001. És veritat. Tinc algun... Molt bona, molt bona. Sí, aquesta, És que jo aquesta sabia és que era molt algú de bona. Sauber. Aquesta Algú també de estava Sauber. malament? Nosaltres també estàvem tirant per allà i per Sí. Ferrari i Alfa Romeo. Que Sí. és veritat. No, és de fet, veritat. nosaltres teníem membres de la Ferrari Junior. Veus? Jo estava pensant en això, equips Però que... no, perquè jo no m'ha bastat ni ni Raikkonen ni... Clar, jo havia pensat, en Pérez no ha fet res amb Ferrari. Però va ser Ferrari Junior. Clar. Veus, amb això és el que pensava. Passem ja a la Quasi que... El següent, no, Sí. Vale, següent. Passem ara a MotoGP. Ui, aquí Uah, ja... aquí ja patim No, només, aquí que releu, aquí que releu. Dani Pedrosa. Vale. Andrea Dovizioso. Sete Gibernau. Marco Melandri i Jorge Lorenzo. Vale, jo a MotoGP estic... Sento dir-ho, però a MotoGP estic perdudíssim. Sí, jo també. La pregunta és, qui és el sospitot d'aquí? I la Jo crec que el Jo crec Jo que, jo crec que pot ser que sigui mal. Teniu 3 intents, ho baixem, perquè si no aquí estarem. crec que el Josete aquest... Torna a dir els pilots, porfa. Pedrosa, Dovizioso, Pedrosa, Gibernau, Dovizioso, Melandri i Gibernau. Lorenzo. De un en un, porfa. Pedrosa, Vale. Dovizioso, Gibernau o Josete, És que aquí Bernau no sé qui és. Melandri o Jorge Lorenzo. Vale, jo crec que ja està. Aquesta la podeu dir, és que a MotoGP Sí, jo no en endavant, tinc ni endavant. idea. Bueno, espérate. Ja. No. Josete té una cara Aquí, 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 aquí. Tu saps alguna de MotoGP? No. Ah, vale. Va, vale. Jo he de dir que he conegut 2 pilots. saps? Jo crec Fent que això, Si no coneixeu Sete Gibernau, és problema Que vuestro, és, que, chavales. és que el problema és que hi ha 2 pilots que jo no en tinc ni idea. o sigui... Vale. La dic. Sí, digue-li. digue-la. 3 Uh, intents, sí, no hi ha cap problema. Marco Melandri, perquè és l'únic dels 5 pilots que no ha guanyat mai un títol de 125. Incorrecte. Però que també podria ser bona, Però, Ah, és l'únic que no ha guanyat un títol de 250. El anuncio, Julia. incorrecte. Ai. De Però- de però- 500, Aquí de sube-te-la 500. tu perquè jo no sé què dir. De 500. No. Tampoc. Ara vull que no deixa passar-lo. De 0 cavalls. Hola. I has gastat el tercer intent. No. Has gastat 2, ja? Perquè jo t'he contestat. És que sincerament jo no sé què dir perquè MotoGP. Si fos resistència, mira, però és que MotoGP. Dovizioso. No. A veure, estic pensant, però... No per què. A veure, en Pedrosa ja no. Merda? Vale, molt bé. Recordem a l'audiència, Aquests dos Jaume i sí. Guillem han fet ja un intent. Ah, sí? Ah, és Aquí, veritat. equip Cabrón, de la- José i Roger. No, No, la no, de- no. la de- Que has fet un la de Marco intent. Melandri. Ah! Clar, clar. Estic pensant. És fàcil, no, Julià? O sigui, Sí, clar, tu que ja ho estàs. El joc, sí. Hombre, a ver. Te querría ver en mi sitio, que... cal dir que Cuidado. jo estic en el seu lloc Crec que pot ser... i no sabria ni per on tirar. Jo no la trec. Gibernau.
I m'agrada molt la MotoGP, però jo no trec això. Marco Melandri. És que aquest era un matao. És que no sé què fa aquí. Però és que crec que pots... Va tornar a MotoGP amb una Aprilia, però és que aquest era un matao. Què fa aquí? I l'altre, Melandri? Melandri, Gibernau... O sigui, són 4 pilotos... Vale, pot ser que siguin 4 pilotazos i Melandri és el matao. És que... Han dit, no, veig converses. Teniu allà el sector esquerre, el sector... Ojo, eh? Creiem que és algo d'Onda, però no sabem. ¿No se acaban de escuchar? Sí. No diré res. No sé dir res. Xurrima. Gibernau. No, a veure, no farem trampes, hombre. Sí, Segur? Em volen comprar. Júlia. Mira, mira. Treu la cartera, però no sé. Vinga, Vinga. Però si és que tampoc... Però si no tienes... Si tienes que dar... Faig un recordatori. Si Jaume i Guillem la treuen, Dona una Han pista. guanyat. Dona Una pista, bro. Una pista, una Estoy pista. más aneu perdido. ben encaminats amb els que us heu dit. Amb tema campions i tal. En tema campionats anàvem bé. 9 minuts, de programa. Més o menys. Anàvem bé. Anàvem bé. Anàvem anàvem bé. campionats. Sí, no, anàvem bé. Però, No, sí, sí. però, No, és que sincerament l'encertaran, Ei, sí. és que ho és a dir... Són campions de Moto2? Vale. És la vostra? No, vale. No sé. No sé, no. O sí No, o clar. no. Sí o no? No ho hem parlat, ho hem de dialogar. Pues discutiu. Vale, Debateu. no, ja està. Són, Tots... Bueno, dic jo, tu i... són tots campions de 2 i mig, menys 7 Gibernau. Incorrecte. Puta madre. Quants Ja intents... porta- ja que els hi porten queda? dos, eh? Queda un. Us falta un intent a cadascú. És algo de campions. Su abuelo paterno era procurador de las Cortes Franquistas. ¿Qué cojones? Sí. No, és real, això, eh? És que el problema és que Xat, MotoGP esto es és real? la que menys domino. Buah, Vale, lo de un dau descartem. Sí, on està? nah, chavales. Sí, ha de ser algo de campió. Sí. En Pedro. Que se pare el Ah, mundo. esa ha sido algo de campion. Que se pare el mundo que ahí me bajo, Pero madre mía. Domitiosa. A Lorenzo se passa. Ojo, vale, ya está. Sí? Me la juego, me la voy a jugar. Sí, Són tots menys Marco Melandri. No. Sí. Si vas a dir... L'atenció. Dos i mig, Aquí hi ha atenció. No. Vale. Recordeu, Són jo no me'n tots vaig molt enllà. menys Marco Melandri, subcampions de MotoGP /500. Molt a prop, però no. ¿Cómo que mola, bro? Pero es verdad. No, pero sí. No, però és verdad. No, pero sí. No. No, pero vale, Pedrosa es subcampió, Ja amb els tímuls. Dovizioso es subcampió, Gibernau es subcampió, Lorenzo es subcampió. Però no es van buscar, No va per allà. O sigui que Per tant, és incorrecte, no? És incorrecte. Jo crec que aquí estan buscant, perquè acaba de dir dades de... No, porque si tú no sabes de MotoGP, no es mi puto problema, José. Pero Deixa l'ordinador, tanca l'ordinador. Dovizioso es subcampeón. Pedrosa, por muchísima desgracia, es subcampeón. Jorge Lorenzo va a ser subcampeón el 2013 quan Márquez va guanyar. Se te Gibernau es subcampeón, me ha guanyat un mundial. Marco Melandri que és era un incorrecte. matao. Punt. Incorrecto. Ja està. Bueno, pues ya está, pues no es perdido. Va, me la jugo i així ja acabem. És possible que un d'aquests sigui campió? Bueno, és que tots són campions tu menys sabràs. 7 de Gibernau. No, és a dir, sé que Lorenzo va ser campió, no? Si no m'equivoco. Sí. No sé, a MotoGP... Sí, Tres a MotoGP i dos de 2 i mig. Sí. Si en menys de 30 segons no heu dit res, us ho dono com mal. Ja està, tots campions d'alguna cosa menys Sí, jo crec que- Gibernau. jo crec- Sí, és Quina que... cosa. La cosa. Tots campió de 2 i mig menys 7 de Gibernau. Us ho dic. ya lo hemos dicho. Y de uno de Anau molt bé aquí, Que la digui. perquè pilots que han estat subcampions de MotoGP, però mai campions, excepte Jorge Lorenzo. Marco Melandri ha sido subcampeón. Al 2005 a Monda. No és 7 de Gibernau? El subcampió de 2005. Ostres. No, mira, l'hem de buscar. t'ho Però dic és aquí. lo de Jorge... Mira, Guillem. Sí que lo de Jorge Ja, Lorenzo ja, anava ben... ja, sí, Una cosa, jo anava ben Marco encaminat Melandri perquè he fue dit algo, subcampeón. Jorge Lorenzo, algo campió, Un puntet, podem Sí, rascar per aquí. sí, va. Un puntet. no? Ho heu de dir complet. O sigui, Ja heu de està. dir les dues Tenéis coses. un 4,9, chavales. Ya está. Vamos, Ja 4,9 es un guanyar o empatar, 4,9. no? Correcte. Sí, exacte. No, si però- no, però si ja quedeu està, ja. 2-2, tinc un Pero desempat. chavales, que se nos hace de noche. Fem la última, fem la última. Va, Hi haurà pagada... És fàcil o no? A pagar un altre Fem cop. aquesta. No ok? poden empatar. Sí, No, sí. ja. Vamos, Que no. No, que nosaltres ¿Quién hem fet guanya una dos? només.
Ja, però la de l'altre dia. pues ya está. Entonces, Pues ya está, en guanyat, ja està, winner. ja Voleu està. acabar ja? Sí, Sí, bueno, a ver. pita. Sí, Però fes sí. l'última, és, si no la treuen Però ja que no està. tan intens, no, Julia, sí, que sí, no sí. hay tiempo. Sí, quan ja estava allà No, assegut, verdad. portaven 50 segons de programa, ara ja... Amistoso. Vale. Vale, doncs fins aquí el joc. Què us ha semblat? Ha estat bé. Bueno, està bé, hem guanyat. Home, Hem guanyat. ha estat interessant, eh? Mira, Hem guanyat. almenys el que m'emporto és que lo de Sauber se m'ha encès la bombeta, perquè sé que anava una mica ben Jo sabia que havia de encaminat. ser algú de Sauber, segur. Ara, MotoGP ni deia, ho sento. Sí. Però bueno. Bueno, passem Que se nota quién tiene del cultura joc de esto y quién no. Que es JG. JG. ho has JG. apuntat. Sí, JD. està J. Després farem... Al desembre farem Copa Joc. Copa Juegos. La Copa Juegos. A la qual Biel Moreno no estarà invitat. No. Exacte. Ni Julia Rua tampoc. Bueno, no tot és motor, què? No, jo amb Julia... Va. Jo vaig guanyar una amb Julia Sí, Rua. però Con una s'ha de seguir aquí. mínima Aportació. participació. Minimíssima. Bueno, Vaig fer un. Sí, bueno. I la que Un de- tenia bueno, no uno de... Anem amb la secció No tot és